Han estat més de 70 anys, Lluís, dedicats a l'art. I a mi saps que m'encantaria? Digues. Resseguir-los. I això és el que fa la periodista Irene Sala a Les formes infinites, acompanyar-nos en un viatge per la vida i l'art del ceramista Lluís Castaldo amb la mirada del codirector Guillem Deià i la música de Joan Valent. Me trobo molt bé dins aquest espai, tot el que hi ha són coses que jo m'he procurades i no es pot desitjar res més. Lluís Castaldo és un dels referents en la ceràmica contemporània més destacats que tenim a dia d'avui i també, d'una altra banda, fa justícia a la ceràmica, no? Un art que fins fa un temps va estar fora també de les galeries i dels espais més emblemàtics. I has passat moltes hores aquí. Moltes, totes, mitja vida. I tot plegat des d'un entorn molt arrelat a les illes i a la seva terra, que Solla, sense deixar de veure d'influències i d'amistats de grans artistes que l'han acompanyat fins allà on és. Artigues, Omella, Miró, Cela. Aquesta coproducció d'Espiral i IB3 Televisió, Cuinada a foc lent, s'estrena demà a la Fundació Pilar i Joan Miró.